a 1 de juny del 2011 i hem pujat a Benasc que volíem fer una excursió cap als Plans d'Aiguallut, però el temps s'ha girat rúfol. Ahir ja va fer una aventurera tremenda, el Torb ha vingut aquí a visitar les muntanyes i mireu com s'ha posat tot. Aquest arbre preciós que sembla de Nadal, pobret aquí resistint les baixes temperatures. Estem a 3 o 4 graus, però el fred que pela. Ara ja n'hem de tornar cap avall perquè és impossible fer l'excursió amb aquesta aventurera. La Marta està dins el cotxe i ara tornem a refer. Mireu com estan les muntanyes de neu. Està tot super nevat. Super nevat. Una desfermada en ple mes de juny. Bé, el dia 1.